i ser respetats. Això últim no se compleix. Éxito, por tanto, de la visión que tenemos desde la 97.7 y a falta de confirmación de los datos que nos ofrecerán de lo que está siendo la manifestación que recorre a esta hora las calles de la ciudad. Uno de los máximos responsables de la manifestación de esta tarde ha sido, sin duda, el diario Las Provincias, el diario decano de la región valenciana. Un diario que desde el primer momento ha estado al lado de la organización en clara coherencia con su línea editorial en defensa de los valores tradicionales valencianos. Tenemos al otro lado del teléfono a la directora de Las Provincias, María Consuelo Reina. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Y gracias por estar con nosotros. Gracias. Según los datos que nos llegan y a falta de confirmación, lo estábamos comentando con nuestro director Enrique Ginés, la manifestación está siendo todo un éxito. ¿Hacía falta, María Consuelo Reina, esta demostración del pueblo valenciano? Hacía falta esta demostración del pueblo valenciano. A mí me dicen que puede rondar el 500.000 de pesetas de personas, algo no visto desde las manifestaciones de los años 70, y yo creo que es el grito de la gente pidiendo respeto, pero no debemos quedarnos ahí, debemos ir más lejos de salir a la calle, protestar, tal. Debemos ejercer ese derecho, esa petición constante de respeto todos y cada uno de los días, copiando, si es preciso, las técnicas que sigue la izquierda de denunciar todo aquello que no le guste. Pues vamos a hacer nosotros lo mismo. ¿Cree que se ha logrado despolitizar el acto, que era uno de los objetivos de los organizadores de la manifestación? Yo creo que sí. Yo creo que en ese acto hay gente de todas clases, de toda condición y de toda ideología, porque es en defensa del estatuto. Y el estatuto estuvo aprobado en su día por todas las fuerzas democráticas valencianas. Por cierto, María Consuelo Reina, hoy en su columna comenta la postura que han tomado el Partido Socialista y Esquerra Unida. ¿Le molesta, María Consuelo, que estos partidos afirmen que participar en la manifestación de hoy sea ponerse fuera de la legalidad? Lo que me parece es una locura por su parte. Quien está fuera de la legalidad es quien no respeta el estatuto, quien traiciona lo que prometió defender en su día. Esos son los únicos que pueden estar fuera de la legalidad. Está clarísimo. En cuanto a editar los fascículos del diccionario de la Real Academia de Cultura Valenciana, ha sido una iniciativa de Las Provincias a raíz de toda la polémica de la lengua, María Consuelo. No, hace muchísimo tiempo que lo teníamos en estudio, pero teníamos que llegar a un acuerdo con los propietarios del diccionario, con la Real Academia Valenciana de Cultura. Entonces, cuando hemos llegado al acuerdo, lo hemos coincidido con esto. Y bueno, pues quizá entonces despierta el interés de la gente por saber la verdad, por saber lo que se les quiere ocultar. Bueno, pues yo estoy contentísima con él y la gente está respondiendo de maravilla. Eso le iba a comentar, una iniciativa que está siendo muy bien aceptada por todos los valencianos. Por todo el mundo, o sea, muy, muy, muy bien. Lo decíamos al principio en su presentación, el diario Las Provincias ha sido uno de los diarios que desde el primer momento ha estado al lado de la organización de esta manifestación. Me imagino que con el éxito que de momento, según nos dan los datos, estará totalmente satisfecha. Bueno, les estoy diciendo, yo aquí quiero decir una cosa, no estamos con la organización, estamos con el pueblo valenciano. Si la organización está en defensa del pueblo valenciano, estamos con ellos. Y la organización da la casualidad que son todas las entidades culturales valencianas, montañas de entidades cívicas, las fallas, peñas de fútbol, o sea, todo es Valencia y por tanto nosotros somos un periódico valenciano y estamos con ellos. Está clarísimo. María Consuelo Reina, muchísimas gracias por haber estado con nosotros en directo a través de la 97.7. Gracias a todos vosotros. Buenas tardes. Y tras la entrevista que manteníamos con María Consuelo Reina, directora de Las Provincias, diario decano de la región valenciana, nos vamos ya a la manifestación. Nos imaginamos que ya estará llegando por la calle Colón. De nuevo, Unidad Móvil 97.7, Aurora Moncholí. Buenas tardes. Hola, bona vesprada, Sílvia. A punt estem d'entrar en el carrer Colón, però la manifestació va molt espaiet, pareix que s'estiga retardant una miqueta, així que no sé si arribarem a les 9:30 a la plaça Amèrica, tal i com està previst, per a sentir com llegeixen el manifest. De moment sols podem dir que encara queden uns metres per arribar al carrer Colón i que la gent està eufòrica, està en la senyera ben alt, està xillant que sí a la llengua valenciana, no a la llengua catalana, i tenim amb nosaltres per a viure este moment històric a Pasqual Martín Villalba, ell sigue president
del Grup d'Acció Valencianista en l'any 78. Suposa que este moment històric que estem vivint li recorda el que visqueren més valencians en l'any 1978. Hola, bones vesprades. Quina era la teua pregunta? Perquè aquí en el soroll que n'hi ha s'entera de poquet. Li preguntava si la manifestació d'avui li recorda la de l'any 1978. Home, sí, a mi m'ha llevat 18 anys. Ara, la diferència és que ara ja vinc amb la meva filla, que és la primera manifestació valencianista que va, i el que més m'agrada és que veig una quantitat de jovens en esta manifestació, que vol dir que tota la llavor catalanitzadora de les escoles està aprofitant pa poc. Màxim, sobretot estudiants de totes les edats, impressionant veure com s'ha volcat la joventut valenciana en esta manifestació. Pues sí, és que està clar que al poble se li pot enganyar una vegada, diuen, se li pot enganyar dos, però no se li pot enganyar sempre. I la gent ho veu, i més els valencianoparlants són els que sí que apreciem les diferències de la nostra llengua valenciana a eixa cosa rara que ens volen imposar. Eixa és la realitat, o sigui de que està claríssim que els xiquets valencianoparlants se donen compte, però en seguida els castellanoparlants, això se'ls ficaran un gol perquè no coneixen les llengües. Però d'ací als fills de la terra, nosaltres no ens tenen que enganyar, això ho tenim claríssim. I estem també ben acompanyats pels nostres cors tertulians de la tertúlia d'ara, i així que fem els dilluns. Estem en Artur, en Boro, en Alicia i en José María Boluda, que el tenim així al costat. Jo li vaig a preguntar, José María, després de la manifestació de l'any 1978, reivindicàvem nosaltres l'Estatut d'Autonomia i aconseguirem finalment una denominació històrica de l'idioma valencià, el reconeixement de la senyera i el nom de Comunitat Valenciana. Què anem a aconseguir en esta manifestació d'avui? Bueno, jo crec que anem a aconseguir lo que queda pendent. Allò fon la coneguda batalla de València, la batalla dels símbols. Se reconegué la categoria de la llengua valenciana com a idioma, i així costa en el nostre estatut, però ha sigut l'acció dels polítics, especialment del PSOE, durant 13 anys, el que ha desfet, el que podria haver sigut la concòrdia dels valencians. Jo crec que, i ara, últimament, una vegada també han tingut, com tots vostès saben, els problemes que han tingut tant per part del Tribunal Constitucional com per part del Congrés dels Diputats. Jo crec que això avui és el que estem reivindicant. Avui el que volem és que se mos reconega, només que se mos reconega el que som, que ja ho tenim, que no fa falta que ningú mos diga una altra vegada el mateix i que mos tornen a contar cuentos de fades. Ja està bé, ja està bé. Estem reclamant el que és nostre. A mi me recorda molt esta manifestació, la de l'any 78, n'hi ha moltíssima gent, n'hi ha un ambient impressionant, n'hi ha col·lectius universitaris, n'hi ha de tots els puestos de la comunitat valenciana, estan avui així representats. És francament impressionant esta manifestació i a mi me recorda aquella. Jo vaig a contar-vos una anècdota perquè crec que és bonica, que és en l'any 78, quan eixérem al carrer el dia de la vespre de la Mare de Déu, tan impressionant la manifestació, se calculà per la policia en aquell moment 300.000 persones i li donaren la notícia, el jefe superior de policia li donà la notícia al president del govern, que era en aquella època Adolfo Suárez, li donà la notícia i s'assustà molt perquè pensava que 300.000 persones en el carrer era molta gent. Va cridar immediatament a Ximo Muñoz Peirats, que en aquell moment era diputat en el Congrés, i en aquest moment quan li pregunta què passa. Va assustar-se per la gent que havia. Ximo Muñoz Peirats li va dir que era normal, que no es preocupara, que li explicava el que estava passant. Se tranquil·litzà un poc, però en aquell moment jo crec que el president Suárez, i així ho va reconèixer Fernando Abril Martorell, que fou el que relatà l'anècdota, en aquell moment Adolfo Suárez va pensar que en alguna forma alguns diputats de la UCD d'aquella època estaven enganyant-lo, diguent-li el que no era. I jo crec que tingué una altra sensibilitat quan tingué unes explicacions, sobretot per lo que provocava una manifestació de 300.000 persones. Jo espero que avui ocorrisca algo paregut. Això esperem que els polítics valencians també s'assusten de les xifres que dona la policia local en uns pocs moments, en quan puguem confirmar els milers de valencians que fan 3 quilòmetres de manifestació per els carrers de València. Ara sí estem ja en el carrer Colón i tornem la connexió en uns minuts, estem en Més Protagonistes.
Gracias a Aurora Moncholí, desplazada al lugar de la manifestación que recorre a esta hora las calles de la ciudad. Enrique Ginés, creo que quería leernos unos poemas especiales. Sí, però jo tinc que dir que abans en la salutació he dit que era un èxit i m'ho pareix per diverses raons. En primer lloc perquè veure com era tota una estora el carrer de Xàtiva de senyeres portades per valencians, com és natural, valencians i valencianes, però bàsicament perquè hi havia molta gent jove. Algú dels que han parlat fa un moment, l'antic president del grup d'acció valencianista, Pasqual, dia que evidentment havia molta joventut, el que demostrava que les escoles no estaven donant el resultat per als contraris de la llengua valenciana de lo que ells desitgen. I això és una de les coses més importants que té la manifestació d'avui. La enorme quantitat de jóvenes entre 15 y 25 anys que n'hi ha, i de menos de 15. Nos vamos con otro punto distinto de la manifestación, visión panorámica. Paco Miguel, de nuevo, buenas tardes. Muy buenas tardes, visión panorámica y verdaderamente impresionante, como decía nuestro director Enrique Ginés, una verdadera alfombra de cabezas y una alfombra también de señoras valencianas que se alzan al viento y que están ondeando, llenando las calles de Colón, la calle de Játiva y todavía la plaza de San Agustín, porque si algo hay que destacar es que mientras la manifestación avanza ya por la calle de Colón, ya se ha superado ese cruce con la calle de Ruzafa, todavía hay gente que no se ha movido de la plaza de San Agustín, con lo cual ya podemos hacernos una idea del éxito de la manifestación y del número de personas que se encuentran en estos momentos ocupando las calles valencianas, gritando consignas como son valencians, y esta es nuestra bandera. Todo un éxito desde esta vista panorámica que tenemos desde aquí. El ruido también es ensordecedor, incluso desde este punto tan alto en el que nos encontramos, y esas consignas que no paran de sonar. Devolvemos la conexión, Silvia. Gracias, Paco Miguel. Recordamos a nuestros oyentes el lema que mueve a esta manifestación. Son valencians, sí al estatut, sí al idioma valencià. El respeto al Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana es uno de los puntos más importantes en la reivindicación que hoy recorre las calles del centro. No en vano se trata de la norma básica que regula la existencia del pueblo valenciano como unidad histórica dotada de autogobierno. Desde 1982 el Estatuto de Autonomía ha organizado las instituciones valencianas, el Consell, las Cortes Valencianas y todos los órganos que regulan nuestra sociedad. Largos meses de discusiones dieron como fruto el consenso necesario para dotar a nuestra tierra de unos símbolos propios que presentasen a todos los valencianos. La señera coronada sobre franja azul, el himno compuesto por el maestro Serrano y hasta la lengua que nos es propia. Este es el texto literal del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana en lo que se refiere a la lengua de los valencianos. Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Artículo 7. Los dos idiomas oficiales de la Comunidad Autónoma Valenciana son el valenciano y el castellano. Todos tienen derecho a conocerlos y usarlos. La Generalitat Valenciana garantizará el uso normal y oficial de las dos lenguas y adoptará las medidas necesarias para asegurar su conocimiento. La manifestación que hoy recorre las calles de la ciudad exige con contundencia el respeto a la letra y el espíritu de nuestro estatuto, norma máxima de lo que los valencianos somos como pueblo. De nuevo nos damos con la unidad móvil de la 97.7, Francisco Pérez Muñoz, José Luis Navarro y Aurora Moncholí. Aurora, ¿dónde se encuentra ahora mismo el inicio de la manifestación? El cap de la manifestació està en el carrer Colón, a l'altura del Banc de València, i ara mateix estem aquí en tota la gent que està cridant mai catalans, som valencians, sí a la llengua valenciana, no a la catalana. También impresionantes como la de los aragoneses en Valencia, demostrando su solidaridad con el pueblo valenciano. El sector Faller Ruzafa ve per la llengua valenciana, les calvaes les cantem en llengua valenciana, al Boixec también el valencià. Todo tipo de pancartas, todo tipo de alusiones en defensa de la lengua valenciana y en defensa también del Estatuto de Autonomía. Hace unos momentos vivíamos un momento verdaderamente impresionante cuando toda la gente, todos los asistentes a la manifestación entonaban en una sola voz el himno valenciano, especialmente las estrofas finales con el Visca Valencia resonando a lo largo
de toda la calle de Colón, la calle de Játiva, y la manifestación que todavía continúa partiendo desde la plaza de San Agustín, lo cual quiere decir que desde luego puede alargarse durante muchas horas, porque son miles y miles los valencianos que están manifestándose en el centro de la ciudad en defensa de la lengua valenciana. Buenas tardes, Silvia. Volvemos en unos instantes de nuevo a esa visión panorámica que tiene Paco Miguel. Si hablábamos al principio de éxito, tenemos que añadir éxito rotundo a esta manifestación. Jo crec que sí, des d'ací dalt no es veu bé, però n'hi ha algunes pancartes que deuen ser molt simpàtiques. N'hi havia una dirigida, m'han dit, a Pepa Frau, però no l'ha pogut llegir. Crec que la comparaven a la Chicholina d'ací de la Ribera. En qualsevol cas, ja dic, no l'he pogut llegir perquè des del balcó, a més que no estic en el balcó, entro i lleig perquè és que és entusiasme ple el que pot sentir qualsevol valencià trobant-se davant d'aquesta manifestació del poble, que és això, una manifestació del poble total i absoluta. Bona vesprada, sí estem efectivament en la capçalera de la manifestació i com diem als principis de les connexions no tenim sols gent de València, de la província de València, Alacant i Castelló també està aquí present, diguem sí a l'Estatut, sí a l'idioma valencià, i a més n'hi ha gent d'Aragó i gent de Mallorca i les Illes Balears. Concretament anem a parlar amb el senyor Gonzalo Romero, ell és de la Associació Cardona i Vives de Castelló. Suposo que vostè està aquí per a demostrar que Castelló també és part de la Comunitat Valenciana i que també valen l'idioma valencià. Castelló forma part del Reino de Valencia y son los valencianos y los millones valencianos, a pesar de que el de comunicación no es lo contrario. Efectivament, en una qüestió com la llengua i com l'Estatut, Castelló, Alacant i València unida completament. Desde el Rafael del Río hasta Almenara, desde el Rafael del Río hasta Pilar de la creer en Valencia y defender de Valencia, y el poble está en Valencia. D'acord, moltíssimes gràcies. També tenim aquí els estudiants valencianistes de la Universitat Politècnica, a Bernardo i Rafa Medina. Rafa, esteu aquí per a demanar un ensenyament millor en valencià també? Per supost, volem que augmente la quantitat d'ensenyament en valencià, però fonamentalment que siga valencià també. Estem així sobretot per una cosa concreta. Crec que per fi el poble valencià demana que no el normativitzen des de fora, que no altres mos facin la llengua. Volem la normativa de l'Acadèmia. De la Real Academia de Cultura Valenciana. Sí, la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Jo volia preguntar-te, sempre diuen que les universitats estan molt catalanitzades. Vosaltres des de la Universitat Politècnica com viu l'ambient? Bé, crec que coneguent l'altra universitat tenim sort, no estem tan catalanitzats com l'altra universitat, n'hi ha més respecte a lo que nosaltres representem, però des de luego els nostres companys de la Universitat de València sofreixen una persecució contínua i jo crec que ja és un insult, no? Perquè a la intel·ligència dir que no és científic el valencià o coses així són coses que pels universitaris que seguim un mètode científic ens resulta insultant. I el problema se podria acabar reconeguent les normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i reconeguent que el nostre idioma seria valencià i no català. Exactament. Això, una volta normativitzes el valencià, tens un que el normativiza, que és valencià, i les normes són diferents, això és deixar el temps i la consciència valenciana tornaria a surar, està clar. D'acord, moltíssimes gràcies. Aquesta de moment des de la manifestació que està transcurrint del final del carrer Colón. Volvemos enseguida con más protagonistas. Una manifestación que seguirá por la Puerta de la Mar Navarro Reverter para finalizar en la Plaza de América, donde son las 9:30 de la noche está prevista la lectura del manifiesto. Las 8:37 de la tarde, pocas personas conocen como nuestro próximo invitado lo que supuso en los tiempos de la transición la redacción de un estatuto de autonomía para nuestra comunidad. Emilia Tarr conoce desde dentro todos los entresijos de la lucha de los valencianos por su propio autogobierno y por el reconocimiento de sus símbolos desde el punto de vista legal. Fue también redactor de la Constitución española y aunque no participó directamente en la creación de nuestro estatuto, es quizá la persona más indicada para recordar con nosotros la difícil búsqueda de la palabra mágica de aquellos años, el consenso. Un consenso en asuntos de símbolos y nombres que ahora, después de 15 años, amenaza con romperse. Don Emilia Tarr, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Y gracias por estar con nosotros. Estoy feliz de oír la manifestación. Según los datos que tenemos y sobre todo por la visión que tenemos desde la 97.7,
está siendo todo un éxito rotundo esta manifestación. ¿Qué opinión le merece a don Emilio Atar? Pues que el pueblo ratifica lo que hicimos los legisladores en 1982. En el verano del 82, con retraso por la desdichada lucha de Valencia, logramos el consenso en la comisión de la Constitucional del Congreso que yo presidía, y allí se transigió de una vez y creíamos que para siempre que el idioma valenciano es el nuestro, individual, propio, intransferible, innormatizable en cualquier otro idioma romance que no es el nuestro. Don Emilio Atar, ¿cree que la votación que se realizó en el Congreso de los Diputados y la sentencia del Tribunal Constitucional amenazan el clima de consenso que parecía haberse alcanzado? Yo creo que tratan de romperlo, porque lo que perdieron en aquel proceso no puede ser transformado en una victoria posterior por el acuerdo de una comisión que no tiene jurisdicción ni competencia para reformar el estatuto ni lo que allí se dijo, el idioma valenciano. La manifestación que ahora mismo está recorriendo el centro de la ciudad insistimos, está siendo todo un éxito rotundo. ¿Cree que va a cambiar algo? Yo creo que solidariza la voz del pueblo con la voz de la justicia y del derecho. ¿Qué espera Emilio Atar del futuro a este respecto en toda esta polémica de la lengua? Pues yo creo que el sentido común al fin se impondrá para no volver a la desdichada batalla de Valencia que creíamos conclusa y terminada. ¿Confiaba plenamente don Emilio Atar que el pueblo valenciano saliera esta tarde como lo está haciendo para demostrar ese sentir valenciano? Porque los valencianos tenemos esa fama de que nos cuesta movilizarnos, pero hoy no lo hemos demostrado, todo lo contrario. ¿Esperaba esta respuesta, don Emilio Atar? Pues yo creo que sí, porque el pueblo valenciano es culto, es sobre todo valenciano, intrínsecamente valenciano. Y como alguien ha dicho, hasta el aire que respiramos es valenciano. Don Emilio Atar, muchísimas gracias por haber estado con nosotros en directo y también apoyar desde el teléfono esa manifestación en defensa de la lengua valenciana. Gracias, buenas tardes. Un abrazo. Y tras hablar con el jurista valenciano don Emilio Atar, volvemos de nuevo a la manifestación, una manifestación de éxito rotundo. Aurora Moncholí, ¿se ha logrado despolitizar la manifestación que era uno de los objetivos principales de los organitzadores? Jo crec que sí, Sílvia, sí, perquè n'hi ha moltíssima gent de tots els partits i sobretot de totes les edats. I tenim així els nostres tertulians, tenim, com no, Alicia Palazón, Artur Agüir, Boro López i José María Boluda, que estan participant activament en la manifestació i a més estan ajudant-nos, com no, a cobrir este acte en directe. I Alicia Palazón estava realment impressionada per la quantitat de joventut que ha vist així, com ella és professora d'ensenyament mitjà, pues suposa que t'haurà impactat moltíssim veure a la teua gent així. La veritat és que sí, sobretot el donar-nos l'oportunitat de que participen en una manifestació, en un acte d'aquestes característiques, perquè ells no han aplegat a conèixer ninguna gran manifestació, ninguna anar al carrer i cridar els nostres sentiments, i els agrada sentir i escoltar, però no ho han viscut, perquè són gent de 14, 15 anys, 16, que quan totes les grans manifestacions pues, encara pues, o no havien nascut o eren molt xicotets. I m'alegro molt per ells perquè se sentia, se notava que tenien ganes de participar i ahí estan. I antes diem que n'hi ha molta gent del món de la política, inclús dels esports, però tenim així a Boro López per a parlar-nos dels protagonistes del món de la cultura. Qui has vist per així, Boro? Pues la veritat és que he vist a molta gent, no m'atreveria a dir noms perquè sempre me deixaria algú, però sí que he vist a l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, en tots els seus components,
i també he vist a destacats acadèmics que a nivell individual s'han llançat al carrer junt amb tots els valencians a reivindicar la necessitat de la llengua valenciana. Escriptors, intel·lectuals, gent que avui ha abandonat el despatx i la biblioteca i els estudis i que està així junt en tots els valencians. Es maravilloso poder participar en esta manifestación, pero yo me pregunte, Artur, ¿qué pasarà demà? Els valencians calmarem les nostres consciències en este acte? Jo crec que pot ser de nou una espècie de nova renaixença si de veres tot el món que ara avui està en la manifestació comença a comprendre les coses com són de sèries, quins són els reals perills que existeixen en aquests moments en contra de la personalitat valenciana. Pense que si aquesta consciència no s'alleugera i tot el món treballa i col·labora per fer de la llengua valenciana una llengua en tot el seu esperit i aconseguim que els llibres i aconseguim que tot el que és identitat valenciana pugui anar avant, seria importantíssim que aquesta manifestació no fora només un crit de resistència del poble valencià, sinó que a més prenguérem a treballar dia a dia per la llengua valenciana i per la nostra identitat. Pues claro que sí, Artur. I ara tenim així a José María Boluda i també m'agradaria que ens comentara si això que ens ha impressionat tant al valencià de a peu pot impressionar també al polític. Bé, jo espero que sí. Jo crec que els polítics estan ahí posats per nosaltres, és a dir, que no mos ho deuen tot, vull dir que no som nosaltres que tenim que estar agraïts en ells, sinó ells en nosaltres. Ells són la representació genuïna del poble, pues el poble genuí valencià està en esta manifestació. Crec que el que deuen de fer està claríssim, és a dir, és d'una vegada per totes resoldre este problema, que no està el problema, que és un problema fals, és un fals plantejament, i que ja està bé, és a dir, que estan avorrint ja a la societat valenciana. I jo crec que no m'agrada donar consells, però està claríssim que si no són capaços d'assumir la realitat valenciana, la realitat genuïna, la realitat patriòtica valenciana, si no són capaços d'assumir això, primer no són els nostres representants i després segurament no tornaran a eixir en aquests puestos tan bonicos que tenen de tanta representació on cobren molts diners que no cobrem molts dels que estem així, jo diria l'absoluta majoria dels que estem així. Ja estaria bé que alguna vegada de tant de cobrar també se gastaren, tingueren almenys consciència de lo que deuen de tindre i ser valencians i pensar en valencià. No li demanem una altra cosa més que pensar en valencià i treballar per a València i no per altres comunitats i altres interessos que no siguin els nostres, que per això els paguem, i els paguem els ciutadans de peu. En estos momentos la manifestació està a punt d'arribar al carrer Colón. Perdó, al final del carrer Colón, efectivament, ja tenim de front la Porta de la Mar i també tenim així a Pasqual Martín Villalba, que sigué president del Grup d'Acció Valencianista en l'any 1978 i que ens contava que ell mateix ha firmat el permís d'aquesta manifestació d'ocasió. Bueno, jo no la firmé, jo vaig firmar la sol·licitud que doni el permís i el guarde jo com un record per a mi preuat, perquè en democràcia tornem a estar en lo mateix, que manen per un puesto i el poble de baix per un altre. Això és lo que no pot ser. I manco quan en les campanyes electorals hi ha compromisos sobre este tema de la llengua valenciana. Cavallers que ho complixen, perquè si no, per molt que parlen, els polítics que no complixen el que prometen són els que se carreguen a la democràcia. Aquesta és la meva forma de pensar. Aquestes són les paraules d'indignació de Pasqual Martín Villalba, que també replega un poquet el que és el sentir valencià en estos moments. I tenim ja el nostre company Francisco Pérez Muñoz buscant més protagonistes i en un moment estem de nou en directe per a la 97.7. Gracias, Aurora Moncholí, Francisco Pérez Muñoz y José Luis Navarro, también que están realizando una labor extraordinaria. La 97.7 contándoles la manifestación en directo, la manifestación en defensa de la lengua valenciana. Especial manifestación en defensa de la lengua valenciana. 97.7. Tan solo 12 minutos para llegar ya a las 9 de la noche. Según nos informa la Policía Local de Valencia, la manifestación está discurriendo con total normalidad.
No hay todavía datos sobre el número de asistentes, pero sí un dato que resaltar. No hay ningún incidente y la situación es de total calma en las calles del centro de Valencia. Un dato también importante, sin incidentes la manifestación. Recordamos que los organizadores han acordado que el manifiesto que se leerá al finalizar la manifestación en la Plaza de América sea el académico José Climent y que el niño que expondrá las tesis de futuro que aguarda a la lengua valenciana sea Miquel Relaño. Eso ocurrirá sobre las 9:30 de la noche en la Plaza de América. Enrique Ginés, éxito rotundo, participación de muchos jóvenes y también algo importante, y es que los valencianos, al parecer, han dejado sus diferencias ideológicas y políticas para sumarse a este acto también importante. La nota de la policia aclara molt bé el que jo deia al començament de la meva intervenció, i és que els valencians tenen molt clar que volen llibertat, pau i respecte.
És una evidència. Hem escoltat també en el transcurs d'aquest programa especial que el 97.7 està dedicant a aquesta manifestació. Les paraules d'Emili Attard han sigut molt clares i poquets podíem parlar de lo que es va treballar en el seu moment perquè l'Estatut d'Autonomia Valencià tinguera molt clar i així constara i se firmara per tots els partits polítics que l'idioma que es parlava així era l'idioma valencià, diferenciat de tots els demés idiomes. Així és que quan les autoritats, com és el cas d'Emili Attard en aquesta matèria, pare de la Constitució espanyola, fan les manifestacions que acaba de fer ell en aquest programa, no tenim per què dubtar-ho els demés. Torne a dir que cada vegada que m'assome al balcó per a presenciar el transcurrir de la manifestació, els pèls se me fiquen de punta perquè és auténticamente emotivo. Volvemos a la manifestación. José Luis Navarro, Francisco Pérez Muñoz y Aurora Moncholí, me imagino que con nuevos protagonistas. Encara no estem buscant a Héctor Villalba, estem buscant a Serafín Castellano, que havien confirmat que anaven a parlar amb nosaltres, però clar, entre 1.000 de valencians és quasi impossible poder trobar-los. Però segur, en uns moments estem en ells. Gracias, Aurora Moncholí. Volvemos enseguida con esos dos protagonistas, el presidente nacional de Unión Valenciana y presidente de las Cortes Valencianas, Héctor Villalba, y el portavoz del Partido Popular, Serafín Castellano. Nos vamos de nuevo a esa visión panorámica con esa manifestación, éxito rotundo. Paco Miguel. Verdaderamente visión panorámica y una visión verdaderamente, ahora sí, absolutamente preciosa, la que disfrutamos desde lo alto del edificio de la 97.7. Cae la tarde sobre Valencia, el sol se está ocultando por detrás de los edificios más altos de nuestra ciudad y la manifestación que continúa a pie de calle y continúa en todo su esplendor. Desde aquí podemos contemplar cómo la calle de Colón está absolutamente repleta de personas, una verdadera alfombra de cabezas, y también, mientras tanto, la calle de Játiva hasta la plaza de San Agustín, desde donde todavía continúa partiendo muchísimas personas, continúan acudiendo a la manifestación y adhiriéndose, partiendo desde la calle de San Vicente, que está sirviendo de canalización para iniciar la manifestación. Todo tipo de pancartas, todo tipo de cánticos. Se acaba de escuchar una vez más el himno regional de la Comunidad Valenciana, y también vemos pancartas que tienen algún tipo de mordiente política. Pancartas como Senyors del PP i Unió Valenciana, les raons per a les ocasions, Pucciolini i Rajola, fills de la mateixa, i puntos suspensivos. Lerma venut, defendam nostre estatut, sí al idioma valencià. Y tantísimas otras pancartas, algunas con mucha menos mordiente, como sí a la Real Academia, sí al Estatut de Cultura Valenciana y sí al idioma valencià, llengua valenciana, mai catalana, y tantísimas otras. La visión es verdaderamente impresionante, como decimos, una tarde preciosa en la ciudad de Valencia. Buenas tardes. Sin duda alguna, Paco Miguel, la visión panorámica que tienes en estos momentos será la fotografía del día de mañana. Y volvemos de nuevo con Aurora Moncholí, y me imagino que con diversos protagonistas. Sílvia, me sents, no? Perfectament. Perfectament. Estem ara en el pare Guinot, és filòleg de l'Associació Cardona i Vives de Castelló. Ja ha sigut rebut en un emotiu aplaudiment per part dels valencians i valencianistes que estan així, i anem a preguntar-li com se troba emocionat. Sí, molt emocionat. Què representa per a vostè estar així en tots els valencians? Representa que el poble valencià comença a consciència de lo que ens atropellen. ¿Hasta quan hem aguantar tot el que estem aguantant? Hasta que hi ha una organització política ben forta com la tenen els catalans i els bascos. Tenim en aquest aspecte que imitar-los. Com? Tenim que imitar-los en aquest aspecte. Sí, exacte. Moltíssimes gràcies. I continuem la manifestació caminant quan ja enfrontem la porta del mar, per tant comprovar l'itinerari està seguint-se en tota normalitat i aproximadament passades les 9:30 arribarem a la plaça d'Amèrica. En uns minuts estem en més protagonistes.
Gracias, Aurora Moncholí. Y si os parece, compañeros, con esa unidad móvil de la 97.7, con Francisco Pérez Muñoz, José Luis Navarro y Aurora Moncholí, volvemos sobre las 9:25, 9:30 de la noche, momento en el que está prevista la lectura del manifiesto en defensa de la lengua valenciana y del estatuto. Será en la Plaza de América. Les recordamos que los organizadores han acordado que el manifiesto que se leerá correrá a cargo del académico José Climent y el niño Miquel Relaño. Este joven expondrá las tesis de futuro que aguarda a la lengua valenciana. También les recordamos ese dato que les ofrecíamos. Según nos informaba la Policía Local de Valencia, la manifestación discurre con total normalidad. No hay todavía datos sobre el número de asistentes, pero sí un dato que resaltar. No hay ningún incidente y la situación es de total calma en las calles del centro de Valencia. Tan solo un minuto para llegar a las 9 de la noche. Les recordamos que la 97.7 les está ofreciendo un especial que comenzamos a las 8:10. Las 9:27 de la noche ya en este especial en defensa de la lengua valenciana. Éxito rotundo. El pueblo valenciano ha salido esta tarde a la calle a demostrar que sí que tenemos un sentir valenciano, sí al estatut, sí al idioma valencià. Con este mensaje se han lanzado miles y miles de valencianos, entidades culturales, grupos políticos y asociaciones valencianas para reclamar una lengua propia. Con este acto los valencianos están demostrando su desacuerdo con la sentencia del Tribunal Constitucional que otorgaba libertad absoluta a la universidad para denominar catalán al valenciano. Asimismo, se está protestando por la votación en la Comisión de Cultura del Congreso, que se decantó a favor de la unidad de las lenguas. Tenemos datos de que la manifestación, el inicio, ha llegado ya a la Plaza de América. Allí, como saben, está prevista la lectura del manifiesto en defensa de la lengua valenciana y del estatuto. Según nos informa la Policía Local de Valencia, la manifestación está discurriendo con total normalidad. No hay todavía datos sobre el número de asistentes, pero sí un dato que resaltar, y es que no está habiendo ningún incidente de momento y la situación es de total calma en las calles del centro de Valencia. Volvemos a la unidad móvil de la 97.7 con José Luis Navarro, Francisco Pérez Muñoz y Aurora Moncholí. Aurora, ¿dónde te encuentras exactamente? Silvia, no sé si me sents perquè així la gent està corejant ja l'himne de València i cançons tradicionals. Estem en la plaça d'Amèrica quan a mi m'han comunicat que encara hi ha gent per la plaça de Bosch. Per tant, podem dir que molts metres de persones estan complint esta manifestació. I ja així en la plaça d'Amèrica, en uns moments, van a llegir un manifest en pro de la llengua valenciana l'acadèmic José Climent i el xiquet de 12 anys Miquel Relaño. I tenim amb nosaltres a l'acadèmic José Climent. Molt bona vesprà. Bona vesprà, tot el món, sobretot després de veure esta goja de banderes, esta mar. És una cosa extraordinària, no és gens fàcil de veure, Això emociona qualsevol, veure com el poble viu, el poble, ningú, Si no hi ha ningú que tingui res que veure, que és el poble. I el poble, pues, ahí ho tenim. Segons els organitzadors d'esta manifestació, més de 300.000 persones omplin els carrers de València. Suposa que molta satisfacció. Molta satisfacció. I a més, ahí acaba de veure ahí uns aragoneses con Valencia de la justicia. No a los usurpadores y desertores. I també sé que hi ha una plataforma de la llengua balear. Efectivament, com ja comentàvem nosaltres, gent de Mallorca, gent de les Illes Balears, gent d'Aragó, ha vingut així per a solidaritzar-se en els valencians. I suposa que, senyor Climent, tot un honor llegir el manifest en defensa de la llengua. Pues sí. Esa, segons ho mires, perquè hi haurà gent que dirà que ja veus tu, es presten a tot. No, es presten a res. Es presten a... I com tu dius, per a mi és un gran honor parlar en nom de tot este poble que està ahí. Que no anem a buscar-lo, que està ahí, i que ve dient-nos que volem ser nosaltres. No volem res. Volem que nos deixen penjar el cresol on vulguem nosaltres. Perquè en ma casa no té ni dir ningú on és el cresol. Tu no fas el que vols en ta casa, doncs jo també, nosaltres tots volem fer el que
vulguem en la nostra casa. La nostra casa és València. Sí, senyor. I mentre s'acaben d'arribar els milers de valencians que encara recorren el carrer Colón, m'agradaria que ens avançaran una miqueta el que va ser este manifest gloriós en defensa de la llengua valenciana. Tinc entès que va estar dividit en dos parts. La primera part la va llegir vostè i la segona el xiquet Miquel Relaño. En què va consistir? Exactament. Jo vaig a fer senzillament una exposició no científica, ni molt menys, sinó un demanar que nos respeten, no la llengua, les llengües soles no, que nos respeten la idiosincràsia. I en la idiosincràsia nostra ocupa un lloc preeminent la llengua. Lo que no poden consentir que vinguen així a dir-nos que fulano de tal és català de Xàtiva. Català no n'hi ha en Xàtiva. Xàtiva hi ha valencians, o català de Sueca o de Cullera. No n'hi ha, en Suera no hi ha catalans, no són catalans, són valencians. I això és el que jo vaig a dir per damunt de tot. A dir que nosaltres som el que som, que no volem res ningú, que nos deixen ser tots, que nos deixen ser el que som, valencians. Suposo que per evitar que torne a passar el que ha passat en la sentència del Tribunal Constitucional, en el Congrés dels Diputats el passat 20 de maig, la millor solució seria que l'Acadèmia de Cultura Valenciana fixara les normes de la nostra llengua i ningú més. No, això està clar. Mentre així tinguem que pactar normes en uns altres, no hi ha res a fer. No hi ha res a fer. Han de partir de la base de que són dos llengües germanes, fills d'una mateixa mare, són dos de llatí. Entonces que tinguem moltes concordàncies és normal, però nosaltres han desenrotllat d'una manera i ells d'una altra. Ells ja ho saps, no? Ells diuen pera esteva, i nosaltres si pera esteva és una pera per menjar-se-la. O diuen caragols, i els caragols per menjar-se no són tornillos. M'entens el que vull? Ells diuen, els tornillos diuen caragols. Pues així no, els caragols, bueno, a mi m'agraden molt els caragols. Vull dir-te que nosaltres tenim una llengua i hem de partir de la base el diàleg que vulguin, però partint de la base de la nostra prosòdia, la nostra sintaxis és una, l'ortografia ho s'esquarem tots, el que vulguem. No hi ha problemes, l'acadèmia està disposta a consensuar tot el que vulguin, però el lèxic no, que tu diguin noia, no, això no, tu eres xiqueta. Està clar? Claríssim. I suposo que el que estem comentant, que no sols demanem un respecte a l'idioma valencià, sinó també que se respecte la sincràsia valenciana, al modo de ser valencià, a tot lo nostre. I això és bàsic i fundamental. I no volem ni congressos, ni polítics, ni volem a ningú, que ens deixen a nosaltres, saps? Perquè si no, doncs l'empastret. I tampoc estem demanant res de l'altre món, perquè és algo reconegut en la Constitució i en el nostre Estatut d'Autonomia. Exactament, ahí estem, és que no demanem res de l'altre món, és que sols demanem que vulguin ser el que som. Com deia Julián Sandalero, és que si som el que som, serem, i si no som el que som, no serem. Nosaltres som el que som, valencians. I no a més, en els nostres defectes i en les nostres virtuts, nosaltres tenim molts defectes, indiscutiblement, però per una mare el seu fill és el més guapo del món, i a lo millor no es pot veure, però és el més guapo del món, no? Tots els valencians, en tots els nostres defectes, és això, és valencians. I els admitim i puntó. I s'ha acabat, però nos deixen tindre dos, i punto. Això és el que volem defendre, jo que això és el que vol tot el poble. Mira, avui, ahí ho tens, tots el mateix. Suposa que si li ficaran els pèls de punta com a mi veure a tantíssims valencianistes. M'ha emocionat dos voltes perquè, amigo, va estar allà en la Creu, en Castan, i en la plaça no cap una ulla, i en Castan allà en la Creu, i diuen que encara tenen pel carrer Colón. Doncs ja veus tu això, veureu, i sentir a la gent. Això, posa els pèls de punta, anima, alça el cor, i diu, no podem perdre, és la veritat, hem de guanyar perquè és la veritat, i la veritat no és un camí, i aquest camí és el que nosaltres volem. Després d'aquest emocionant acte, jo pense que els polítics per fi vos faran cas. Ai, xiqueta, això és el que volem, perquè tot això no feia falta, sols feia falta una cosa, que el mateix la mateixa normativa que el donà el senyor Siscar l'agarren
i Aurell diga sí, nosaltres diguem no, i ja està, i s'ha acabat, i no feia falta res, ja s'havia acabat, i poquet a poquet tornaríem a ser lo que som. No, sí, vostès senten de fondo com des de Megafonia s'està informant de que n'hi ha gent de Borriana, gent del Camp de Morvedre, gent de Castelló, gent d'Alacant i gent de tots els puestos que s'ha unit en esta manifestació en defensa de la llengua valenciana. I tenim també així a la presidenta del grup de dones valencianes, Teresa Moya. Molt bona vesprà. Bona vesprà. Suposo que les dones també recolzant, com no, d'una forma molt activa esta manifestació. Nosaltres recolzem a tope, com estem recolzant sempre a tot el que siga valencià, perquè les dones valencianes volem que els nostres fills siguin valencians com els nostres pares ens pariren a nosaltres valencianes. I les dones valencianes no anem a consentir que vinguin 4 polítics i que decidisquen el que és la cultura del Regne de València. I les dones estarem ahí sempre, igual que hem anat a Madrid, i anarem perseguint el senyor Almiñana del PSOE, anirem perseguint el polític que siga sempre i quan no reconeixca el que és la història del Regne de València. I volem que el president de la Generalitat que legalitze en un decret de llei els títols de valencià de la Real Acadèmia. I mentre no ho faça, el perseguirem. I li direm que ens escolte, perquè els polítics deuen escoltar la veritat, que és la història del Regne de València. Este es el ambiente que se vive en estos momentos. Ahí está el ambiente que se está viviendo a esta hora en la Plaza de América, donde ha llegado ya ese encabezamiento de la manifestación. Aurora, nos gustaría saber a qué hora está previsto que sería el manifiesto, si están esperando a que llegue toda la gente, porque tenemos datos desde que la Plaza de Toros todavía está saliendo gente. Aurora. Efectivament, des d'ací veiem com la gent de Navarro Reverter està col·lapsant el pas perquè així en la Plaza d'Amèrica no cap ni un fil més. Por tanto, ¿cuándo está previsto el manifiesto? ¿Cuando llegue toda la gente? Està previst que es comenci en uns minuts. Esperem que la gent vagi passant cap al fons per a que puguen entrar més gent. Nosaltres tenim així al costat, com estaven comentant, el senyor Climent, l'acadèmic que va llegir el manifest i que no és la intenció de encara, perquè fins que no arribi més gent anem a esperar-se una miqueta. Però si vols continuem parlant en Teresa Moya del grup de dones. Si te parece, Aurora Moncholín, en unos momentitos estamos con esa protagonista que nos cuentas, pero antes nos gustaría de nuevo volver con esa visión panorámica. Paco Miguel, ¿queda todavía gente en la calle Colón, Plaza de Toros? Todavía queda gente. El tráfico está volviendo a fluir por la calle de Játiva. En estos precisos momentos, la policía local acaba de abrir al tráfico la salida desde la calle de Ruzafa, porque los últimos manifestantes pertenecientes a Unión Valenciana, acaban de entrar con sus banderas y con sus pancartas en la calle de Colón. La policía local y la Policía Nacional que están escoltando a los últimos manifestantes, los manifestantes que siguen de fiesta absolutamente, entonando sus cánticos y sus consignas. La policía local está abriendo de nuevo el tráfico. La normalidad vuelve a estas calles de la ciudad de Valencia, las calles enfrente de la estación y de la Plaza de Toros. Devolvemos la conexión, por tanto, Silvia, muy buenas tardes. Gracias, Paco Miguel. Por tanto, ya restablecido el tráfico en la calle Játiva. Por tanto, los últimos manifestantes valencianistas ya se han incorporado al principio final, en este caso, de la calle Colón. Colón, Porta de la Mar, Navarro Reverter y Plaza de América. Es la masa humana que en estos momentos recorre el centro de la ciudad. Aurora Moncholí, ahora sí, con más protagonistas. Estàvem parlant en Teresa Moya, del grup de dones valencianes, i suposo, Teresa, que importantíssim el paper de la dona en l'educació i en l'ensenyament del valencià als seus fills. Naturalment, els meus fills parlen el valencià, a més estan tan mentalitzats que la meva filla tinc una neta que ja parla Valencia, la nostra joventut. Es comentava, Teresa, que és el futur, la joventut, i que n'hi ha que ensenyar-la a parlar en valencià. I sols vull dir, abans de tornar la connexió, que això està bullint. La plaça d'Amèrica està repleta de valencians i valencianistes, repleta de pancartes,
d'ella, tova, de tots els puestos de València, y lo que diu es... Vamos enseguida, Aurora Moncholi, contigo, pero antes tenemos comunicación con la sala de control de tráfico del Ayuntamiento. Queremos confirmar si ya ha sido restablecido el tráfico en la calle Játiva. Sala de control, buenas tardes. Sí, hola, buenas tardes. La calle Játiva ya restablecida, sí, efectivamente, prácticamente la manifestación está concentrada en la Plaza de América y el resto prácticamente de la ciudad está prácticamente abierta sin ningún problema. Lo que sí tenemos bastante congestión es en Marqués del Turia, el Puente de Aragón, el Paseo de la Alameda y, en fin, pues como es normal, todas las zonas próximas a donde se encuentra ahora el curso de la manifestación. Pero el resto, en general, bastante bien. ¿Van a cortar el tráfico en la Gran Vía? Esperamos que no y suponemos que no. Porque de otro modo sería bastante más grave el problema de tráfico. Pero vamos, entendemos que tal como está, aguantará hasta que se disuelvan. De acuerdo, muchísimas gracias. Estaremos pendientes de la situación del tráfico también, cómo está afectando esta manifestación. Gracias, buenas tardes. De nada, buenas tardes. Y de nuevo volvemos a la Plaza de América, donde sigue nuestra compañera Aurora Moncholi. Hace escasos momentos hablaba nuestra compañera con José Climent, la persona, el académico que va a tener el honor de leer ese manifiesto en defensa de la lengua valenciana. Tal y como nos explicaban, el primero de ellos, José Climent, hablará sobre la necesidad que el pueblo valenciano tenía de manifestarse de nuevo para defender nuestra idiosincrasia y nuestra lengua frente a los ataques e injerencias que ha sufrido recientemente. El segundo, el joven Miquel Relaño, iniciará su intervención con una reflexión. Els xiquets i els jóvens som el futur del nostre poble. Con este mensaje volvemos de nuevo con Aurora Moncholi. No sé si me podreu sentir, perquè això és impressionant de veres. No ho dic per dir, simplement n'hi ha que escoltar la gent com brama, la gent com aplaudís, les senyeres que estan plenant la plaça d'Amèrica i l'ambient que s'està vivint. I tenim en nosaltres a Miguel Relaño, el xiquet de 12 anys que va llegir el manifest junt a José Climent, l'acadèmic en el que abans parlàvem. Miquel, suposo que molt emocionat per llegir el manifest. Sí, estic molt emocionat. Com va sorgir la idea de que ho llegires tu? Perquè digueren els amics de l'acadèmia que com havia guanyat jo el Premi Fede Llàncer, que jo podia ser un xiquet que ho podia fer. O sigui, que tenim entre nosaltres a un jove escritor, promesa del futur valencià. Sí, pot ser. Està en carrera. Està contentíssim, està emocionat, Miquel Relaño. I vas a parlar del futur de la llengua. Com veus tu el futur de la llengua en estos momentos? Pues ahora con todo el apoyo de la gente lo veo fantástico. Si sigue la gente apoyando, yo creo que lo conseguiremos. Enhorabona i gràcies per atendre els micròfons de la 97.7. I ara sí, en uns minuts comença el manifest. Tan sols voldria afegir que els polítics no estan sent protagonistes d'esta manifestació, estan en un segon pla, s'han quedat darrere completament de la manifestació, pràcticament tancant-la, no han volgut parlar en la premsa, han preferit que el poble valencià, que la gent de peu, sigueren els autèntics protagonistes, i així n'està siguent. Tornem a conèixer en uns moments. De acuerdo, Aurora Moncholi, por tanto, uno de los objetivos cumplidos de esta manifestación. Se ha despolitizado totalmente el acto. Éxito rotundo, del pueblo valenciano en esta manifestación en defensa de la lengua valenciana, las 10 menos cuarto de la noche. Y ahora sí, momento ya de la lectura de ese manifiesto en la Plaza de América. Aurora Moncholi.